I ara vos presentaré els que ja ho veig ahir, que són més guapos que el món i guapes, però jo acabo dient, ara més que mai, no sé qui ho sabé, ara més que mai, no sé qui ho sabé, perquè realment la llavor que s'ha regalat així no se pot tirar de avui allà. Ara més que mai, ja que mantindre-ho i fer-ho productiu. Lo difícil era posar en marxa el castell. El castell es tenia que arreglar, es tenia que adequar, es tenia que rehabilitar, tenia que fer-lo bonico, la gent el tenia que conèixer. Jo he sentit algun partit